S'ha suspès definitivament la recerca de l'home francès de 31 anys, desaparegut fa una setmana a la muntanya de Montserrat. El muntanyenc s'ha buscat durant 7 dies per camins i corriols a la zona de Can Massana i el Bruc. L'última macrobatuda, amb 18 vehicles, un helicòpter i la unitat canina dels bombers, Mossos d'Esquadra, Creu Roja i agents rurals, es va fer aquest diumenge i va acabar sense resultats. Aquesta era la notícia que donava Canal Taronja el 14 d'octubre de 2014. Ara, finalment, el cas s'ha resolt. Les restes mortals trobades a Montserrat l'any passat corresponen a un excursionista francès desaparegut el 2014. Així ho ha publicat aquest divendres el diari La Vanguardia i ho han confirmat fonts dels Mossos d'Esquadra. La víctima es tractaria de Damien Bigogó, enginyer francès de 31 anys i veí de Martorell, que va desaparèixer el 5 d'octubre de 2014 mentre practicava excursionisme a Montserrat. El passat 23 de febrer de 2022, un altre excursionista, Francesc Pozo, d'Olesa de Montserrat, anava pel camí del Salt de la Nina quan va veure una bota en una zona bastant impracticable. Segons explica Rosa Maria Bosch a La Vanguardia, va anar a agafar-la i va veure que dins hi havia un mitjó i els ossos d'un peu. Quan va avisar els Mossos, va començar una investigació que ha culminat ara amb la identificació de les restes com les de l'excursionista francès que va desaparèixer entre la Miranda dels Aurons i les roques del Salt de la Nina, a l'exigent recorregut del Pas de l'Esfinx a Montserrat.